El trasllat a la nova REA d'urgències ha suposat per tot el personal, tant d'infermeria com metges, una millora espectacular en les condicions de treball. Millora en quant a espai, espai més ampli, en quant a despatxos, que disposem tots de despatxos amb ordinadors suficients per poder treballar, i millora també en quant a qualitat, en el sentit de que els metges tenen un lloc que podem dir adequat per poder descansar per la nit durant la guàrdia, que sempre és una guàrdia molt dura, les guàrdies de reanimació. Altres avantatges que podem dir és que, a més, guanyem un llit de crítics. Abans, la REA antiga, només hi havia 7 llits, ara tenim 8 llits. Això, evidentment, és un guany per l'hospital. I l'altre avantatge és de cara als pacients i familiars. En aquesta nova REA, els pacients estan ubicats en boxos, aïllats, tant a nivell de portes com de parets, i això implica una intimitat tant pels pacients com pels familiars, i implica també un millor maneig de cara a la possibilitat de transmissió de malalties infeccioses. Bé, com diu la doctora Q, l'obertura de la reanimació d'urgències ha suposat un guany pels pacients, pels seus familiars i pels treballadors que treballen cada dia en aquesta unitat. És l'inici del gran projecte Malalt Crític a la fase 2, però també ha sigut una continuïtat del projecte fase 2 en conjunt. En aquest sentit, l'equip d'infermeria ha treballat activament, els grups de treball, revisant circuits, fent la detecció de necessitats d'equipament, instal·lacions, etc. I per aquest motiu vull agrair-los a tot l'equip i a totes les persones que han participat per fer possible aquesta nova unitat de reanimació.